Els treballadors del govern que tramitin ajudes per fer front a la crisi generada pel coronavirus podran rebre sobresous en funció del compliment d'objectius. Així ho estableix el decret llei aprovat el passat dilluns en Consell de Govern, que preveu també que els departaments que gestionaran els nous fons europeus estiguin gestionats per personal no funcionari. Parlem a aquesta hora amb Pere Bueno del sindicat Estei. Bon dia, Pere. Bon dia i gràcies per la telefonada. Què vos sembla aquesta possibilitat? Amb dues coses mos semblen fatal. No sé si vols que comencem pel fet que aquests caps de departament puguin ser substituïts per personal de fora de l'administració o si per aquest complement de productivitat discrecional que feia molts anys que no se'n veia en l'administració autonòmica. Parlant, si vols, primer de tot dels sobresous. Sí, i és una vergonya, però jo crec que de nivell escandalós, perquè estem en una administració que no ha trobat la manera de fer efectiva la pujada de sou del 0,9% d'enguany i del 2% de l'any passat, que han fet totes les administracions de l'Estat, però ara troba fons per retribuir aquestes persones que han de venir a configurar aquesta oficina de recepció dels fons europeus Next Generation. Jo crec que en la manera com gestionarem aquesta oficina com a administració autonòmica demostrarem quina és la societat que volem construir amb aquests fons i molt mal indici que la primera cosa que pensem és quina serà la retribució de les persones que comandaran quan encara no sabem ni com contractarem la gent que tramitarà les ajudes. Se dona més la circumstància que part dels fons europeus se gastaran en pagar sobresous per tramitar els propis fons europeus. Sí, sí, ja ho has dit tu i ho has dit. O sigui, quan les coses són evidents no fa falta ni que ho diguem la gent que les critica. No? És curiós, vull dir, perquè amb aquests fons europeus el primer que hauríem de fer és contractar persones, llocs base, índios, per entendre'ns, que tramitin aquestes ajudes. Necessitaran gent que faci molt d'expedients i formada digitalment, perquè si no ho feim en digital no ho farem aviat. I la primera preocupació del govern ha estat trobar sistemes de retribuir extraordinàriament fins i tot en sous que podran passar per damunt dels sous dels alcàrrecs, dels directors generals, aquestes 5 persones seleccionades que tothom està esperant saber quins són aquests noms ara mateix. Sobre també la porta que funcions desenvolupades fins ara per personal funcionari les faci gent de fora, no? Sí, aquell lloc de personal directiu professional que s'aproveu a la normativa des de fa temps, fins ara mai s'havia fet servir per exercir prefectures orgàniques, per ser caps d'unitats administratives de l'administració. I entre el decret 16/2021, que es va publicar el mes passat, i aquest decret llei des Boïb de dimarts, que va anar al Consell de Govern de dilluns, per primera vegada podrem suplantar la feina de funcionaris amb aquest personal directiu professional. Jo crec que l'administració està explicant a la ciutadania quin és el model de societat que vol construir amb aquests nous fons europeus, i ho fa equiparant l'administració a la gestió de les pitjors empreses privades. I crec que és una mala notícia per a la societat. Pere Bueno, del sindicat Estei, gràcies per atendre la telefonada de Ràdio Nacional. Bon dia. Gràcies a vosaltres, com sempre. Bon dia. Els treballadors del govern que tramitin...